Estació nàutica de Vilanova i la Geltrú. Un dels grans atractius de Vilanova i la Geltrú són les seves platges de sorra fina. Però l'oferta d'aquesta vila marinera de la comarca del Garraf no acaba aquí. La ciutat compta amb tot tipus de serveis que la situen entre un dels millors racons de la costa catalana per fer-hi activitats nàutiques. Caiac, vela lleugera, lloguer d'embarcacions... Aquestes només són algunes de les propostes que hi trobaràs. El port pesquer de Vilanova és un port mitjà tant en nombre de captures com en volum de facturació, però sobretot destaca per la qualitat i la diversitat del peix i marisc. L'excepcional diversitat d'espècies, de la closca a l'escata, del marisc al peix blau, ofereix un bon producte als compradors exigents. Però si alguna cosa destaca per sobre les altres a la cuina d'aquesta població, sens dubte, és el xató. Escarola, seitons, bacallà i tonyina, de salats i esqueixats, tot condimentat amb una salsa d'ametlles. Si el voleu tastar in situ, ho podeu fer en un dels molts restaurants de la comarca que formen part de la ruta del xató o anar a Vilanova i la Geltrú el segon diumenge abans de Carnaval i gaudir d'aquest plat durant la festa de la xatonada. I per acompanyar el plat no deixeu de tastar els vins i caves locals que es produeixen a partir de les varietats de raïm blanques i negres dins la denominació d'origen Penedès. I com a complement a l'oferta nàutica i gastronòmica, res millor que gaudir de la singularitat arquitectònica de la vila. I és que, com va passar a molts pobles catalans a finals del segle XVIII, Vilanova i la Geltrú va viure la febre de les riqueses americanes dels indians. Ciutadans que, en tornar de les colònies espanyoles a l'altre cantó de l'Atlàntic, van invertir la fortuna atresorada en magnífiques cases senyorials i torres colonials, actualment integrades dins el patrimoni del municipi. L'Estació Nàutica de Vilanova i la Geltrú, la millor eina per conèixer la riquesa turística del Garraf.